És un bon dia per fer un reconeixement a una infraestructura bàsica i necessària per tots els municipis que en formem part. Sant Vicenç de Torelló, Sant Pere de Torelló, Orís, Sant Hipòlit de Voltregà, les Masies de Voltregà i Torelló. I per tant, avui és un dia de goig, després de molts i molts anys de batallar per aquesta infraestructura, que ens garantirà el futur, que ens garantirà la seguretat per als nostres ciutadans, perquè amb la salut és un tema que no hi podem jugar. L'ACA, aquí, en aquests moments, en moments de complicació econòmica, que tots, com sabeu, estem passant, en aquesta obra hi hem posat de moment el terreny i esperem, quan el futur econòmic de l'agència ens ho permeti, d'alguna manera ser sensibles en aquest esforç que us honora, com deia abans, i d'alguna manera retornar-vos a l'esforç que us deia. Avui estem aquí per fer la primera pedra d'una obra que és molt important pel territori, que és molt important pels municipis que esteu avui aquí representats, no? I jo, en aquest sentit, com a representant d'una institució que ha aportat una part dels recursos per fer-ho possible, estic molt satisfet d'haver contribuït a fer que aquesta obra pugui ser una realitat. Estem parlant de la primera pedra, de la primera fase d'una potabilitzadora d'aigua de la zona nord i el Lluçanès. Aquesta potabilitzadora, situada aquí en el terme municipal de Masies, tal com ja ha dit l'alcalde de Masies, donarà servei en els 6 municipis d'Orís, de Masies de Voltregà, Sant Hipòlit de Voltregà, Sant Pere de Torelló, Sant Vicenç de Torelló i Torelló. Això són 6 municipis i representa una població de 25.000 habitants. Cada un dels municipis ja té un sistema propi d'abastament d'aigua, però aquest ve a complementar aquests sistemes d'abastament i és la primera fase de tot un projecte que ara el podrem viure, el podrem conèixer i esperem que d'aquí poc sigui tots per una realitat. Partim de la captació actual del rec del Pla de Conengrell, a la resclosa de Conengrell, adaptem aquesta i arreglem aquesta captació i tot el canal que té aquest recorregut, que ara és un canal de terra, dintre d'aquest canal hi instal·lem un tub de formigó armat d'1 metre de diàmetre que permetrà que fins en aquest punt ens arribi el cabal suficient per l'actual concessió de rec que té les fundacions de l'Hospital de la Santa Creu i de Casa de la Misericòrdia i la capacitat pel tractament d'aquesta primera etapa i la segona etapa. Inclús hem previst que en cas de necessitat, si en un moment determinat es hagués de subministrar per un tema de contaminació el d'Osona Sud des d'aquí, es podria arribar a fer també. Vull dir que, per tant, l'obra aquesta que fem és sobrada per la primera etapa, diguem.